m'ha comentat en Cisco, jo em dedico a l'ecologia forestal, llavors al llarg de la xerrada segurament tots els exemples i coses que explicaré aniran una mica esbiaixats cap al meu món, el món de l'ecologia dels boscos. Però segurament entre tots tres ens anem complementant bé i entre tots crec que podrem donar una visió global. La segona cosa que volia dir era que ja fa, jo quan vaig començar el CREAF, ara fa més de 20 anys, ja se'n parlava del canvi climàtic. I a vegades, una mica preparant la xerrada d'avui, tinc la sensació que d'un temps que ens hagués anat molt bé si fa 20 anys quan començàvem a parlar. De fet, la foto que hi ha en el cartell és d'aquella època, la foto meva. També un agraïment especial perquè... Doncs, si fa 20 anys ja se'n parlava, jo avui potser actualitzaré molta d'aquella informació que ja fa 20 anys anàvem remenant. Per tant, ens hagués anat molt bé doncs que una mica tota la consciència que avui i l'acció comencem a dur a terme l'haguéssim començat a fer des de fa un temps. I la tercera constatació és que l'ecologia és una ciència que intenta explicar, té la mateixa arrel etimològica que l'economia. Les dues comencen per eco, que ve de la paraula oikos, de la paraula grega oikos. L'ecologia intenta entendre la casa, oikos, casa, intenta explicar com funciona la casa. L'economia intenta administrar-la. I no sé si entre aquí hi ha economistes, però crec que només explicant què és el que passa no ho arreglarem. Necessitem també la contribució de l'economia. Llavors, potser en l'estona després, en el debat, potser podem reprendre el fil d'aquesta idea. Doncs res. En 20 minuts volia fer una mica de situació, de què és el canvi global, com ens afecta els ecosistemes a la Mediterrània, especialment als boscos. Farem un aterratge a Sant Cugat i després explicaré algunes idees que, de projectes que tenim en marxa en el CREAF i idees felices que creiem que estem tirant endavant i que poden ajudar a contribuir a tot això que anem parlant. Per explicar, en ecologia ja fa temps que parlem d'un concepte que és el canvi global. Estrictament no és el canvi climàtic, sinó que també l'inclou, però la idea de parlar del canvi global és... hi ha una evidència, que és la manera de funcionar de les nostres societats, de les nostres economies, no està ben pensada, no té en compte ni les limitacions físiques del planeta, ni té en compte els ecosistemes i el seu funcionament, no? I això ens provoca un seguit de problemes. Les causes són les maneres com obtenim, la manera com obtenim els recursos naturals, la manera com el consumim, la manera com el repartim, i d'aquí se'n deriva un seguit de canvis que s'estan duent a terme en el planeta de forma simultània i que alhora a vegades es reforcen entre ells. Un d'ells, òbviament, és el canvi climàtic, però també hi ha altres tipus de canvis que segurament parlarem al llarg de la sessió d'avui, que és canvis en els usos del sòl, és a dir, canvis en l'ús del territori, pèrdua d'hàbitats, canvis en els cicles de nutrients, la contaminació, que serà un dels elements que parlarem més endavant, la pèrdua de biodiversitat, la sobreexplotació d'ecosistemes, és a dir, tot un seguit de canvis que s'estan duent a terme a la biosfera simultàniament i que tot plegat ens configura aquestes disfuncions que la nostra manera de funcionar com a societats està provocant en el planeta. La primera conclusió és que no ens ha muntat gaire bé, però hi ha una altra constatació important. La nostra manera de funcionar, el nostre sosteniment i el nostre benestar, avui en dia, sí o sí, encara passa pel funcionament dels ecosistemes. És a dir, la nostra alimentació, tots els béns que ens proveeix la natura. Aquí introdueixo un tema que es diu els serveis ecosistèmics, que és un terme que s'ha popularitzat i que ens serveix per definir què és allò que ens proporciona la natura i que els humans l'aprofitem. Hi ha un seguit de serveis, s'han anat
aquest concepte de serveis ecosistèmics s'ha sistematitzat una mica. Serveis de provisió, és a dir, aliments, medicines, fusta, bolets, és a dir, tot el seguit de béns que ens proveix la natura. Serveis de regulació, la regulació del cicle hidrològic, la regulació del clima, un seguit de regulacions de cicles que es donen a la natura. Serveis de suport o funcions ecològiques, des de la formació del sol, la biodiversitat, la fotosíntesi, tot un seguit d'elements que ens permeten o sostenen aquests ecosistemes, i després un seguit de serveis culturals, recreatius i espirituals que també la natura ens ofereix. Com us deia, avui en dia, encara, perquè no hem descobert altres planetes, l'únic planeta que tenim és el que... i el seu funcionament ens proveeix tots aquests elements dels quals depèn el nostre benestar i sosteniment. Doncs anem cap a la Mediterrània, que és una regió que és molt heterogènia en l'espai i en el temps. Dir-vos que els ecosistemes que s'han desenvolupat i les civilitzacions, les societats humanes que s'han desenvolupat en aquest espai, han estat condicionats per una climatologia i aquesta heterogeneïtat. Per posar-vos un exemple, la distribució superheterogènia de la pluja, de la precipitació a la conca mediterrània, i que això afegeix una pressió perquè, si us fixeu, segurament a la franja litoral de la conca mediterrània és on hi trobem el màxim de població d'aquesta regió. I per tant, el canvi climàtic, segons un estudi de recent d'alguns companys que són els grup d'experts en el canvi climàtic de la Mediterrània, que en Robert en forma part, ja han constatat que s'està escalfant aquesta regió un 20% més de pressa del que s'escalfa de mitjana al planeta. Per tant, el canvi climàtic està afegint més pressió a un sistema que ja és molt heterogeni, molt variable i molt divers. I em volia entretenir només una miqueta explicant un concepte clau que per nosaltres, que treballem en ecologia dels boscos, però també en agricultura, és un concepte clau, que és l'evapotranspiració. Potser és una paraulota que per primera vegada algú l'hagi sentida, però ve a ser la suma de tota l'aigua que des de la superfície terrestre, des dels ecosistemes, passa de la superfície de la Terra a l'atmosfera de nou. És la suma de l'evaporació, que això sí que més o menys ens sona, i la transpiració, que és tota aquella aigua que passa a través, en aquest cas, si parlem de boscos, doncs a través dels arbres i de la vegetació que forma part. Aleshores, per què és important? Doncs perquè aquesta aigua que utilitza els boscos i que és el motor del seu funcionament, és una idea molt bàsica a través de la qual fan la fotosíntesi, i que en els ecosistemes mediterranis és un factor molt limitant. Hi ha sistemes o ecosistemes al món que tenen aigua a dojo per poder fer aquestes funcions que fa el bosc i encara n'hi sobra. A casa nostra, els boscos mediterranis, l'evapotranspiració dels nostres boscos està molt justeta amb el quèlicle, és a dir, de l'aigua que rep un bosc, gairebé la totalitat és transpirada i tornada a l'atmosfera. S'entén aquest concepte, més o menys? Perquè potser després el Robert ho reprèn aquesta idea, perquè en agricultura també és un concepte clau. Aleshores, en el nostre clima mediterrani, què tenim? Doncs que quan s'esgota aquesta aigua, els nostres boscos o els nostres sistemes passen set, passen un estrès, que se'n diu, per manca d'aigua. Els nostres sistemes han conviscut o han evolucionat en això. Però és important que ens fixem en que, encara que és una obvietat, els nostres ecosistemes necessiten també aigua per fer tot això que hem dit que ens proveeixen. És a dir, els boscos els demanem que ens
fixin carboni de l'atmosfera, etc. Però per fer-nos tot això, que també necessiten aigua. I normalment, a vegades no, està en l'equació de l'aigua que necessiten els ecosistemes quan es fa el repartiment de veure quina és l'aigua que tenim i quina és l'aigua que necessitem. Normalment els nostres boscos o els nostres sistemes naturals no hi surten. Què ens fan els boscos? Doncs el que dèiem, capturen carboni, regulen l'aigua, ens regulen el clima que tenim a nivell local, ens ofereixen recursos lliures. I què ha passat en el clima, el que dèiem, aquest clima mediterrani? Doncs que això és a l'Observatori Fabra, que és juntament amb el de Roquetes el que té la sèrie més llarga de temperatura, des de l'any 1914. Doncs el que podem veure és que en els últims 30 anys hi ha hagut... Això és una anomalia de la temperatura mitjana, és a dir, per damunt de zero són anys més càlids que la mitjana, per sota són anys més freds. I el que veiem és que els anys més càlids s'han concentrat als últims 30 anys i que la tendència és anar augmentant aquesta temperatura i que, de fet, s'ha viscut com una acceleració de l'augment de temperatura. Què passa amb la pluja? La pluja, com el que dèiem, el nostre clima és tan variable, es fa difícil trobar un patró clar del que està passant en el passat, des de l'any 14 fins a l'actualitat, amb la precipitació. Però, tot i que a nivell de l'aigua recollida a nivell anual, hi ha anys que estan per damunt de la mitjana, hi ha anys que estan per sota. I aquest cas, per exemple, seria un treball que vam fer ara fa uns anys amb un projecte que es deia Aqua, que estudiàvem la conca del Fluvià. I veiem també aquest patró. Hi ha tanta variabilitat en la pluja recollida en un any que ens fa difícil saber si hi ha menys. Ha plogut menys o està plovent menys ara que en el passat. Però sí que trobàvem coses en aquest mateix projecte, i això és la conca del riu Fluvià. Aquí veieu puntejat, són els canvis significatius en la precipitació en el mes de març. És a dir, que si bé no trobàvem que, o no podem dir, o no podem constatar que la pluja a nivell anual hagi disminuït, sí que hem començat a constatar en determinats indrets que la precipitació canvia el seu patró de distribució dins de l'any. No sé si m'explico bé, és a dir, que plou de forma diferent. Per exemple, el mes de març, un mes d'altra banda molt important, que començarem la setmana vinent, però que és l'inici de la primavera, de molts sistemes doncs, biològics s'activen, que plogui menys el mes de març, doncs és significatiu. En contrapartida, hi ha altres mesos de l'any que en determinats indrets hi plou més. I els canvis en l'estacionalitat, és a dir, poden tenir més impacte, fins i tot, que la disminució de la precipitació en si mateixa. Per tant, important el missatge, sembla, però tots, que constatem que comença a ploure de forma diferent. És a dir, que pot ser que la pluja s'estigui concentrant en determinats mesos i s'estiguin allargant els períodes d'aixut, per exemple. I, per tant, això pot tenir un tema important. Aquesta no ha sortit bé, però vaja, pel que fa a la disponibilitat d'aigua. Aquest és un treball que també vam fer en un projecte que es deia Life Medac, en el qual vam recollir les dades. Això és aigua circulant pels rius, a les capçaleres del riu Segre, Ter, i després hi havia la Muga, però se n'ha anat cap a una altra banda. El riu Ter, important, abans de Roda de Ter, és abans dels embassaments, dels quals surt l'aigua que bevem en bona part a Sant Cugat. Em sembla que 80% ve l'aigua del sistema Sau-Susqueda, ens arriba l'aigua que bevem. Doncs, per damunt dels embassaments, hi ha uns decreixements dels cabals circulant al riu dels últims 60 anys d'un 25% en aquest cas. Per tant, la disponibilitat d'aigua serà un dels reptes que haurem d'afrontar en aquest nou context de canvi climàtic. Si la temperatura augmenta, s'allarga també el que es diu el període vegetatiu, el període en el qual les plantes, en aquest cas, estan actives fent la fotosíntesi. En el cas de les espècies caducifòlies és evident,
Tenen un període d'activitat molt definit, que és des que treuen la fulla fins que els hi cau, però les espècies perennifòlies molt típiques a la Mediterrània també aturen durant l'hivern les seves funcions i el seu creixement. Però s'està allargant el període en què estan actives aquestes plantes. Em sembla que s'ha avançat 15 dies la floració de moltes espècies. Ara ho anàvem constatant amb aquest hivern tan suau que hem tingut. I segurament en Robert ens podia dir molts casos, però ha estat un any realment excepcional. Per tant, s'està allargant el període. I més durada d'aquest període també implica més consum d'aigua per part de la vegetació. Més temps que aquesta vegetació és activa. Què passa amb els ecosistemes? Doncs que amb l'augment de temperatura s'avança la floració, s'avança la brotada, altres espècies, en aquest cas, per exemple, pol·linitzadors que estan sincronitzats amb la floració i que al llarg dels anys han anat sincronitzant aquestes interaccions, es poden desajustar degut a aquests canvis. És a dir, les espècies responen de forma diferent, tenen una plasticitat diferent davant del canvi. I per tant, pot ser que hagi florit abans que el pol·linitzador el vagi visitant. 5 minuts? Sí, està bé. Sí, perfectament. També doncs, canvis en temes de migració, patògens nous que apareixen degut doncs, a aquest augment de temperatura. Altres espècies canvien la seva distribució, aquest cas el faig en el Montseny, que des del principi del segle XX no se'n veien o se'n veien molt pocs, han anat migrant cap a, en aquest cas és les Agudes, han anat a buscar cotes més altes en el qual troben aquell ambient en el qual el seu creixement és idoni. El tenien abans una mica més avall, van grimpant muntanya. Ja, quan se'ls acabi la muntanya, doncs segurament algunes espècies desapareixeran del lloc on són perquè no troben aquelles condicions en les quals van, el seu creixement era òptim. Una altra idea important, la diversitat biològica, la diversitat de formes de vida, no només les espècies presents en un ecosistema, sinó també els diferents usos i el mosaic d'hàbitats, en aquest cas, és una de les assegurances que té que tenen els ecosistemes davant del canvi. És a dir, el ser divers et permet poder respondre de forma diferent davant d'un ambient canviant. Si és molt homogeni, doncs si aquell canvi provoca algun problema, el provoca tot el sistema. I això és una idea interessant. Llavors, què ens passa a nivell dels nostres boscos? Doncs per una banda que aquest augment de la sequera o menys disponibilitat d'aigua ens provoca un estrès dels arbres i mortalitat. D'altra banda, el que tenim és que ha canviat l'ús i l'ocupació del territori. Hi ha hagut un fenomen d'abandonament rural que s'ha donat a tota la riba nord de la Mediterrània i això també fa que molts llocs que s'havien estat explotant per conreus ara siguin boscos joves, amb molta competència, i això el que fa és que aquests arbres visquin més estressats i es provoquen dos problemàtiques. D'una banda, que se'ns assequin els boscos, que això és un fenomen que l'hem anat seguint ja des del CREAP des de fa uns quants anys, episodis de decaïment forestal. D'altra banda, l'altra gran amenaça és que se'ns cremi en aquest nou context climàtic. Llavors, veig molt endarrerit, però no patiu perquè agafem una velocitat increïble. Sant Cugat, amb la seva realitat actual, 90.000 habitants, el tot Sant Cugat ja deia que d'aquí 10 anys serem 100.000, amb una zona forestal important, de la qual aquest 53%, bona part, gairebé el 44%, és parc natural. I què ha passat? Doncs aquí tenim una foto d'any 56, una foto aèria, o una foto actual. Hem passat d'un doncs, 10% de superfície urbana l'any 56 a un 41%, i una superfície, gairebé
molt important d'ús dedicat a al conreu ha passat a ser molt poc. Per tant, en aquest context, la preservació d'espais lliures i espais agroforestals, que és un dels temes que segurament en Robert ens parlarà, comença a ser molt important. I, a més, un augment del 76% de la superfície impermeable. Això, amb un dels riscos que també tenim és que, això que dic, els episodis siguin més de precipitació siguin més importants, en aquest context pren importància. I un territori canviant, això és l'ermita de Sant Madí, molts de dimarts, sé que és dimarts, sí. Potser anem aquí, però ha canviat bastant, d'un aprofitament de l'ermita de Sant Madí i la Serra de Collserola, també un context de sobreexplotació, segurament en molts casos a nivell forestal, és a dir, que la gent s'escalfava, cuinava amb la fusta que sortia del bosc, a un procés de, en alguns indrets, de subexplotació o d'abandonament. I una de les altres amenaces, no sé si coneixeu el Marc Castellnou, és un personatge força mediàtic últimament, és el cap dels bombers forestals de Catalunya, i en una entrevista molt recent al diari Ara deia que si aquí teníem els incendis que s'han viscut a Austràlia, doncs Serra Collserola podria patir uns episodis bastant severs que en 6 o 7 hores pogués passar això. Llavors, ell el que deia és que les eines clàssiques per afrontar-nos amb aquest problema ja no ens valen, cal gestionar el paisatge d'una manera més global, d'una manera més integral i pensar en una altra manera de conservar l'arquitectura del paisatge que ens protegeixi d'aquests episodis. I finalment, una de les coses que estem treballant des del CREAF és intentar guanyar resistència i resiliència als nostres boscos. Aquest és un cas a l'Empordà, el projecte Life Medac. Vam fer un seguit de tractaments del bosc amb aquesta filosofia, d'ajudar-lo a ser més robust, a guanyar més resistència i resiliència, i els llocs on vam fer aquestes intervencions van suportar millor, aquí no sé si veieu aquests marrons, que són la sequera que va viure a la zona on no s'hi va fer cap treball, diguéssim. I aquí observem doncs, un 10% dels ines que van patir de caïment, de fulguració, i en les zones on vam fer aquestes actuacions no. Altres iniciatives que estem tirant endavant és recuperar pastures, antigues pastures, i reintroduir la ramaderia extensiva, i altres que estem fent en la línia del que us deia, aquí no es veu gaire bé, el que us deia el Marc Castellnou, estem treballant amb els bombers en actuar en zones que tenen un paper protector, en aquest cas és el massís del Corredor, actuant en una zona, aconseguint protegir una zona més gran. I finalment, i per acabar, algunes idees del que crec que pot, des de l'ecologia o des de la nostra experiència, poden ajudar en aquest nou plantejament a nivell local, que és incorporar el component climàtic a la planificació de la ciutat, és a dir, el que dèiem, pensar el territori d'una altra manera, estalviar aigua, que sembla que és una de les coses que tindrem al damunt, diversificar les fonts, recuperar altres fonts d'aigua alternatives, naturalitzar espais, incorporar solucions basades en la natura, fomentar una transició cultural que ens connecti un altre cop amb la resta del territori, prevenir els efectes de la calor i amb temes de superfície verda, que segurament en Robert hi farà l'esment, garantir la connectivitat dels espais agroforestals que queden al voltant o a la perifèria, i preservar i fomentar la biodiversitat d'espècies i usos que tenim. M'he passat dels 5 minuts, però gràcies per la vostra atenció.